sou aventurers, us parlarem del llibre Terres del Nord, un viatge per Alaska i el Yukon de l'escriptor català Jordi Canal Soler. Tota una aventura per descobrir si us ve de gust aquest estiu. Si sou d'aquells que teniu l'esperit aventurer, avui a Central de Neu us volem recomanar el darrer llibre de l'escriptor català Jordi Canal Soler, Terres del Nord, un viatge per Alaska i el Yukon. Sorgeix de les lectures infantils. A mi m'agrada molt llegir. Vaig començar a ambientar una mica amb tot el que és les terres del nord, que jo li dic, que és Yukon i Alaska, a través de les novel·les de Jack London, que és el gran autor aquest que va escriure sobre la febre de l'or, llibres com La crida del bosc, Ullal blanc, llibres que et portaven directament a aquella època en què els buscadors d'or van començar a descobrir què hi havia en els interiors blancs dels mapes d'aquesta zona. Fins aleshores era un lloc totalment desconegut i va ser gràcies a la descoberta de l'or del Klondike que va començar a haver-hi l'interès de les persones per visitar i buscar, doncs, a part de l'or, totes les riqueses que podria haver-hi. I d'alguna manera jo volia comprovar si aquells paisatges, aquelles històries viscudes per Jack London i descrites en els seus llibres realment s'ajustaven a la realitat o no. L'home que intenta sobreviure a pesar de tots els animals salvatges, la rigorositat del temps, una climatologia que a l'hivern fa que sigui molt cru, ja estant tan al nord hi ha dies en què no surt el sol. Tot això fa que tots aquests homes siguin contemplats gairebé sota un vel romàntic, que Jack London era especialista en mostrar en les seves novel·les. I això és el que em va atreure per anar cap allà i comprovar si encara existia. Doncs aquí descric en el llibre tota aquesta història i què és el que encara queda de tota aquella indústria de l'or. Un dels trekkings que vaig fer per allà és el trekking del Chilkoot Trail, que era l'itinerari que seguien els buscadors d'or per arribar d'Alaska a l'interior del Yukon i a partir d'allà deixar-se anar pel riu construint unes barques per arribar finalment en els llocs on hi havia pròpiament les mines d'or. L'expedició com a tal va durar 35 dies, eren 35 dies intensos perquè era l'estiu i aleshores en comptes de tenir poques hores de llum en tens moltes més, o sigui els dies s'extenen i poden durar molt i el hàndicap d'anar sol en realitat es converteix potser en una possibilitat, una possibilitat de, per una banda, descobrir que tu mateix pots superar qualsevol inconvenient amb el que et trobes perquè no tindràs cap company que et pugui ajudar o solucionar el problema i d'altra banda també et permet ser accessible a molta més gent. Tots aquests caçadors, trampers, gent que viu aïllat a la muntanya, a l'anar sol coneixen que tu pots tenir els mateixos problemes que puguin tenir ells i llavors d'alguna manera s'accentua l'hospitalitat que sempre han tingut. El terreny és tan complicat, tan difícil de viure allà que tothom és conscient de que s'han d'ajudar entre ells i tenint en cura sempre que estàs en terreny amb animals salvatges i per tant hi ha certes coses que has de fer, com per exemple guardar el menjar tancat dins d'un recipient hermètic, ben allunyat de la tenda, fins i tot penjat d'un arbre per que els ossos o els animals salvatges no hi accedeixin. Per altra banda, també està enfocat a gent que li agradi simplement la natura, perquè és un llibre eminentment natural, on descric els encontres amb ossos, per exemple, a les Illes Kodiak, o la visita, per exemple, en el Parc Nacional de Denali, que és un dels parcs nacionals més importants de tot Nord-amèrica, on hi ha, per exemple, el McKinley, el cim més alt de tot el continent, i també, per altra banda, a gent que li agradi viatjar, com qui diu, assegut en el sofà. Alaska i el Yukon és una zona molt remota, potser no accessible a tothom que vulgui, però en canvi amb interès per conèixer una zona del món molt diferent. A nivell de lectors, potser gent que li pugui interessar poder viatjar a través de les pàgines del llibre per conèixer una zona que potser no podrà arribar a conèixer mai, a no ser que sigui a través de la lectura del llibre.